a tots i totes els que han compartit aquesta taula i a tota la gent també que hem compartit doncs aquest, sobretot quan es tracta dels federalistes i les federalistes que no tenim estat federal. Confiança, corresponsabilitat, respecte, diàleg, governança compartida, competències compartides formen part del diccionari de diferents intervencions, sobretot aquesta intervenció inicial tan rica i poc protocolària que ens ha fet el Josep Mayoral.